Perquè tenen un entrenador que fa molt bé les coses. Perquè ja fa molts anys que ho està fent i una cosa és que et surti una cosa un any o et surti dos, però quan te surt tants anys és que ho estàs fent bé i ho treballes bé. I a part, si ja el coneixes com el podem conèixer molts d'aquí, el que pots fer és ratificar que ho està fent bé. Sí, m'atreviria a dir que sí, per la trajectòria dels últims anys i la d'enguany m'atreviria a dir que sí. I evidentment és un dels camps més difícils de la Lliga, això ho teníem claríssim. Però nosaltres aquesta setmana i les últimes que portem crec que l'equip ha fet un pas endavant i tenim moltes ganes i molta il·lusió d'anar a jugar aquest partit. La nostra tasca aquesta, la que estem fent aquesta setmana. Al final a vegades més val estar xerrant un quart d'hora amb ells i intentar fer-los veure que la realitat és aquesta però que ho estem fent bé, que a vegades voler entrenar més del que toca. Crec que hi ha l'entreno físic i l'entreno mental i nosaltres aquesta setmana hem dedicat bastant de temps a l'entreno mental perquè els veiem amb ells i veiem que entre ells parlen i diuen hòstia, és que ho estem fent bé, estem jugant bé, hem fet un canvi important amb el nostre joc des de fa un mes i tot i així no ens arriba el premi. Per tant, nosaltres ens centrem en que ells hi creguin i segueixin creient, que vegin que el que estem fent si seguim en aquesta línia ens donarà fruits i hem de seguir entrenant bé, seguir sent un grup, seguir sent una pinya, seguir disfrutant, tot i que quan no es guanya o la situació és complicada com la nostra costa més de disfrutar, però seguir disfrutant d'un any especial a Valls, amb un futbol de tercera divisió, llàstima que no puguem tindre la nostra gent al camp cada setmana, però intentar-ho disfrutar d'aquí al final i sobretot seguir en aquesta línia, perquè estic segur que si arribem a aquest nivell de joc a la segona fase, si som capaços de sumar algun puntet, crec que tindrem opcions de salvants. Però és que aquest equip ja porta 3 anys tirant d'orgull i fent-ho molt bé. La base d'aquest equip és la mateixa de l'any passat i hi ha 10 o 11 jugadors que ja hi eren fa 2 anys a segona catalana i el nostre lema, l'orgull no l'hem perdut mai. Ha sigut un equip que ha competit molt bé durant 2 anys i ens hem trobat amb moltes victòries. Enguany ens està costant més, però tinc molt clar que no el perdrem, l'orgull. Al final l'últim que podem perdre és l'orgull, la dignitat. Som un equip de tercera divisió, amb més o menys punts, però som un equip de tercera divisió i per tant hem de seguir competint com a tal i sobretot intentar deixar el nom de la Unió el més amunt possible.